Catalunya ja produïa vi abans de ser Catalunya. Els grecs van plantar vinyes a Empúries fa més de 2.500 anys i els romans, a còpia d'enfonsar naus, van deixar sembrat al fons de la Mediterrània amb àmfores corulles de vi de la Tarraconense. 25 segles fent vi, amb èxit i sense cap pla integrat de la Generalitat. Les darreres dècades els viticultors i cellers del nostre país s'han format, han innovat, han replantat i han arriscat patrimoni personal per mantenir i ampliar el negoci. Han passat de vendre a granel a competir amb els millors vins embotellats del món, sense que intervingués cap conselleria. El producte és bo, excel·lent, però el sector s'enfonsa. Unió de Pagesos calcula que vora el 20% de la collita d'enguany no es vendrà. Hi ha cellers que ja han advertit que aquest any no adquiriran raïm. El pagès ven per sota dels 50 cèntims que li costa produir cada quilo. I quina és la proposta d'aquest govern? Doncs abocar 9 milions d'euros públics a la recollida de raïm verd, o bé per llançar-lo al contenidor d'orgànic, o bé per destil·lar-lo. Aquest any, 2,8 milions de litres de vi negre produït al nostre país s'han convertit en alcohol industrial. 1,5 milions d'euros dels contribuents han servit per crear desinfectant al mòdic preu de 5,5 euros públics al litre. 25 segles de cultura vitivinícola perquè els cellers del nostre país acabin cobrant de l'administració per transformar el vi en productes de neteja. Les autoritzacions per plantar vinya en limiten el creixement a un 1% anual, una limitació que no ve imposada per les característiques de la terra o pel propi mercat, sinó per un reglament. El pagès no té llibertat de producció perquè els rendiments per hectàrea es fixen a un despatx. No és lícit ni just establir normes homogènies. Mentre el Priorat la vinya s'aferra a Costers de Llicorella, on treure 3.000 quilos per hectàrea és una gesta, al Penedès el terreny pla permet extreure'n 10.000. Terres diferents, costos diferents, vins diferents. I malgrat això són obligats a compartir quota i tràmit, gràcies a una normativa que no té en compte les especificitats de cada indret ni vetlla per l'equilibri del territori. Els socis són obligats pels estatuts a lliurar tota la producció a la cooperativa i la cooperativa està obligada a acceptar tota la producció, el raïm bo i el dolent, al mateix sac i a preus pactats. Una norma que deia defensar el pagès però que ha acabat escanyant el mercat. El bon raïm subvenciona el dolent i els productors no tenen cap incentiu per millorar-ne la qualitat. Com no ha d'enfonsar-se el sector si no es pot plantar lliurement, si no es pot produir lliurement, si no es pot vendre lliurement? Corpinat n'és la prova. Fa 7 anys, 9 dels cellers més prestigiosos del nostre país van marxar de la denominació d'origen cava, tips de la normativa i dels reglaments oficials. Van redactar un reglament propi, més exigent que no pas el públic. Barema manual, raïm ecològic, criança mínima de 18 mesos, preu mínim garantit al viticultor. Mentre el sector paga a 55 cèntims el quilo al raïm, ells el paguen a 1,10 € el quilo. Resultat: el 2025 la denominació d'origen cava va vendre 190 milions d'ampolles, un 13% menys que l'any anterior, que ja havia estat dolent. Corpinat, en canvi, venia un 34,8% més d'ampolles i facturava un 27% més. A 20,5 euros l'ampolla. Mateixa terra, mateix raïm, mateixa sequera. Uns cauen un 13% i els altres creixen un 27%. Aquest abril, un celler centenari anunciava que abandonava la denominació d'origen cava i se sumava a Corpinat. Ja són 22 els cellers que fugen de la regulació pública. Contra aquesta realitat, què fa Esquerra? Ens proposa engabiar més el sector i generar-li dependència vers l'administració per la via dels subsidis. I exigeixen al govern de la Generalitat que en 6 mesos aprovin el decret de la llei de la vitivinicultura, una llei de febrer del 2020. Els he de recordar qui tenia la Conselleria d'Agricultura entre el 2016 i el 2024? Vostès. 4 anys amb la llei desada al calaix i ara asseguts a la bancada de l'oposició els hi ve la pressa. Nosaltres no venim a intervenir més al mercat ni a subvencionar la destrucció del raïm i de les vinyes. Venim a demanar que es garanteixi que a les grans superfícies, cellers i restaurants del país hi predomini el producte de casa nostra. Als anys 50, Cuba era el primer exportador de sucre del món. Van arribar els plans, les quotes i les cooperatives estatals que tant agraden a les esquerres.
Avui Cuba importa sucre. Amb vostès al volant acabarem subvencionant la destrucció del propi raïm per comprar vi i cava de fora. Una mica de seny i ordre. A continuació, els grups parlamentaris que no hi han presentat.